Aixeca't, envolta. Tranquils. La voràgine de la nit. 937.550 francs suïssos i 110.000 euros. I vosaltres què voleu? Va, nois, aviam què feu ara, La mare que et va parir, que no pots tancar la boca, tu. Només una pneumònia, Sí! No és manera de tractar una princesa. Inútil. Els contes, la princesa no va mai amb el drac. Sí, però llavors apareix un cavaller i la salva. Juro que me'l carrego, el teu ex. No pots atracar un banc i esperar que la gent estigui disposada a parlar-ne tranquil·lament.